D'això voldria dir una cosa, Lídia, perquè al principi, quan has dit allò de la... Bueno, has fet aquesta cançó del Somia a truites, sí. Jo m'he emocionat una mica. Això del Somia a truites normalment ho diem com una cosa una mica, no despectiva, però sí una mica il·lusa, potser, no? Una persona és un Somia a truites, doncs normalment vol dir que somia coses que no es realitzaran, no? Però jo, tal com ho has cantat i feies la brometa, però jo sí que l'emoció suposo que era perquè... Em consta, no?, que aquest somiar coses que potser no són encara, però que sí que podran ser un dia, no?, és el que doncs, anima el pensament sobre la realitat millor, que és la que, si Déu val la pena, és perquè ens inspira això, no?, si no ja el podem deixar de banda. I quan parles de la violència de gènere, jo m'agradaria doncs, que aquesta realitat possible, no només, perquè evidentment que és una realitat possible, jo ho crec així, que no hi hagi barons que maltractin les dones o que exerceixin la violència. Però encara n'hi ha una altra que em sembla que doncs per mi seria tan important, o potser més, per el que diré ara, en relació a la violència de gènere. I aquesta és, i jo estic molt contenta perquè veig que comença a ser una realitat, això. I és que les dones que pateixen violència de gènere tinguin una consciència ben neta i ben plena que això no és el meu problema. No, ara ho he d'arreglar, això, eh? Perquè si no em diu, bueno, això és que no et deu haver passat a tu, però... Ja m'enteneu què vull dir, el sentiment de culpa. Clar. Fins ara el sentiment de culpa és el que amb totes les entitats de recollida o d'ajut a dones maltractades, és el que, tant aquí, perquè jo vaig treballar als Estats Units, a Boston, i les persones que conec que treballen al nostre país, igualment aquesta és l'experiència, que la dona maltractada arriba a un centre d'aquest d'acollida o d'ajuda i el seu sentiment primordial semblaria per lògica que ha de ser el d'ira, no? Home, si tu t'han maltractat, i si una persona va i et roba la cartera, encara que sigui un banquer, doncs tu t'enfades, no? O no! Bueno, però això no era el tema, o sigui, que si et roben i et fan mal, i si una persona no et tracta bé, i si no et mira amb amor, i si t'insulta, doncs tu t'indignes, com pot ser que en una relació de violència de gènere el sentiment primordial aquí, al Japó, a la Xina i als Estats Units, de la dona maltractada, sigui el primer la culpa. No que no hi pugui haver indignació, però aquest no és el dominant. Això és una cosa epidemiològica, estadística, una constatació objectiva. Com pot ser això? Això va ser un dels orígens d'aquestes reflexions que abans he intentat encapsular molt ràpid, però que si algú li interessa, com que estan formulades i escrites, doncs les podeu trobar, què vull dir quan dic això del referent de la mare i tot això. Però el cas és que aquest sentiment de culpa, l'alegria que deia abans, és perquè hi comença a haver dones que aquesta... diríem, distància necessària entre el que a mi em pot fer un baró i el meu sentit de dignitat personal, la viuen i l'expressen, i fins i tot, no per casos de persones que no els ha passat, sinó que sí que els ha passat. Mm-hmm. Que són capaces, home, el trauma hi és i la dificultat hi és i has de passar el teu procés, però que el que guia aquest procés no és, ja està. Que això ha sigut molts anys, això, no? Com dir, si tu t'han violat, si tu t'han fet, ja t'han embrutat per tota la vida. No sé, ho dic així, però que era clar, així. Clar, no, és així. No, com? És així. Doncs d'això, res. Ni embrutat per tota la vida, ni... També aquí puc fer una cita de Jesús, que és molt clara, que diu, les coses que embruten, diríem, a tu no pot venir mai res de fora que t'embruti. Allò dolent és el que surt del cor, això sí que pot passar, que surti del cor i surti per la boca. Perquè el dolent que ve de fora, diu... baixa pel budell i se'n va l'excusat. Ho diu així mateix. Sí, no sé, ho diu així mateix. Per tant, això, zoom, i cap a fora. Bueno, cap aquí no, eh? No sé on t'ho he de posar, però cap a fora, eh? No t'ho quedes tu, no tens cap obligació de quedar-t'ho, no tens cap maledicció de quedar-t'ho. O sigui, aquí no hi ha cap condemna, que això tu ja està, ja t'ha passat, i tu amb això hauràs de viure tota la vida. Doncs home, t'ha passat una cosa que no volies, és veritat, no ho esborraràs de la biografia, però tu això no t'ha embrutat, a tu això... t'ha donat una oportunitat de que encara aprofundeixis més el que significa la teva dignitat. Sombrero, ay mi sombrero, tiene tu gracia un tesoro, lleva rumbo torero, ale, cuando lo lleva los toros. La meva àvia em deia que havia de cantar passodobles. Ja, jo, doncs tenia, ja anava bé. I és clar, quan l'escolto és que es creia com... Ole! No faríem ole? La Neus, bueno, a vegades ens reunim, fem unes reunions trinitàries, nosaltres som les triniadictes. I llavors ens reunim i tractem una mica doncs, la classe que hem fet i debatim perquè és parlar de la vida, no? I és com
veritablement és portar-ho a la pràctica. Hi ha un moment que ens aixequem i fem... Sorgue no hi soc. Però hi havia una cosa, Lídia, que això no us ho he dit mai, però ara ho diré en públic. Perquè és veritat que m'ho han dit altres vegades que es diuen triniadictes, però és que hi ha un problema amb això. Bueno, ja sé que és contrari, però ens apareix que... Perquè la trinitat és el fonament de la llibertat. I tu com pots addiccionar-te a una cosa que és l'origen de la llibertat? Això no pot ser. No pot ser. Teresa, per què? No lligues això. Perquè som cachondes. Perquè ens riem, perquè és tot, tot és trini, o sigui, no? Deu ser una mica irònic. Trini bridge, trini puerta, trini todo, tot és trini. Trini party, trini còctel, trini tal. O sigui, tot és trini abrazo. I... O sigui, ja veieu, no només la teologia està al teatre, sinó que la cosa va millorant.